A quin veieu fora del nostre entorn habitual, que és el plató, perquè m'agafeu així per explicar-vos amb novetat, com a novetat i com a primícia, que el dia 1 d'octubre, el proper 1 d'octubre, celebrarem 6 anys d'història ja amb Laura Dianament, el programa de televisió de l'Òria TV, el canal privat d'Andorra. 6 anys que no haguessin estat possibles sense tots i cadascun de vosaltres, que cada dia en sou més, ja ens contem per milers a les xarxes i sobretot també amb l'audiència que sempre tenim per part vostra garantida, no? Hem seguit durant 6 anys portant tot un seguit de personatges de la parròquia i del país i també tertúlies, agendes, però seguirem 6, 60 o 600. Jo no crec que ja duri tant, però bueno, si més no, gràcies de tot cor a tots i cadascun de vosaltres per haver fet possible que avui puguem engegar l'espelma, encendre l'espelma dels 6 anys ja, que seria l'època d'anar a l'escola i el nen ha crescut de bebè a 6 anys. Estem molt contents, gràcies de veritat. I per celebrar aquest primer d'octubre, a la celebració dels 6 anys de programa, portem un convidat estrella que a la vegada serà part d'un programa diferent, un programa especial. Dic especial perquè hi haurà un únic convidat, no hi haurà tertúlia, només hi haurà una gran entrevista. I aquesta gran entrevista serà el nostre estimat cap de govern, el molt il·lustre senyor Xavier Espot, que vindrà especialment a fer un passeig per la seva vida i també per l'actual situació del país. Així que ja sabeu, si voleu celebrar amb nosaltres 6 anys de programa, no falteu el proper dia 1 d'octubre a la premiere del programa Laura Dianament 6 anys. Fins aviat.